Aquest és el vídeo guanyador del concurs Visual Decibels. Explica que per alguns, poder dormir o no a les nits és com una loteria. Tots ho hem patit, no? Com han dit abans, que vols dormir o necessites dormir o necessites concentrar-te per treballar a la nit i no pots pel soroll extern, que no depèn de tu i que no et pots fer res tampoc. Visual Decibels és un concurs organitzat pel districte de Sarrià-Sant Gervasi i el casal de joves Casa Sagnier amb l'objectiu de conscienciar sobre les molèsties que provoca fer soroll a les nits. Especialment a les zones on es concentren més bars i discoteques, com és el cas de Sant Gervasi i Galbany. Per aconseguir-ho, han implicat els més joves. Crec que sempre que hi ha alguna campanya com aquesta, sempre és l'Ajuntament o qualsevol altra cosa que es dedica a fer-ho, i en aquesta ocasió deixen com que la pròpia gent que està patint-ho que s'expressi realment per el que vol aconseguir, que és que hi hagi silenci. Corresponsabilitzar. L'objectiu bàsic era corresponsabilitzar a tot el teixit social d'aquestes hores de la nit per buscar una solució, un inici de solució conjunt. Un jove realment ara pot fer, té molta tècnica per fer coses d'audiovisuals i totes aquestes coses. Donem-li una oportunitat a la gent per veure què és el que pensa i què és el que té que transmetre. Els vídeos es mostraran en locals i activitats d'oci nocturn del barri de Sant Gervasi i Galbany a l'hora de tancar. En aquesta primera edició hi han participat 13 produccions audiovisuals.